D'aquí de Catalunya vam anar 7 persones a Barcelona. Juan del Río, membre de la Red Internacional de Transició, va ser l'encarregat de presentar la pel·lícula En Transició 2.0. En aquesta pel·lícula s'expliquen els diferents experiments socials que tracten de respondre als problemes econòmics i socials que estem vivint avui en dia. Com visionar aquest futur que nosaltres volem, aquest futur de decreixement en consum, però de creixement en salut, en natura, en comunitat, etc. I a partir d'aquesta visió, d'aquest disseny, doncs posar-nos mans a l'obra, és a dir, posar-nos a fer coses, a fer projectes de tot tipus. Aquesta pel·lícula ha estat creada per un grup de voluntaris internacionals. Molts d'ells van agafar les seves pròpies càmeres per gravar les diferents seqüències de la pel·lícula. Això fa que En Transició 2.0 tingui un gran valor afegit per la seva baixa emissió de carboni, ja que ningú va haver d'agafar un avió per rodar la pel·lícula. El canvi no és fàcil, evidentment, però el canvi està passant ja. Vivim en un moment d'efervescència en el qual tots aquests projectes estan passant. De fet, el que han fet aquesta tarda, passar aquest documental, amb aquest debat, això es canvia en si mateix. I difícil, bueno, jo el que diria és, si ho vols fer sol, realment és molt difícil, no ho podries fer. Si esperes que les institucions t'ho facin per tu, doncs segurament serà tard. Però si et juntes comunitàriament amb un grup de persones, doncs possiblement ho podràs fer i possiblement sigui a temps. La projecció de la pel·lícula es va fer a l'inici de la sessió i més tard els assistents van poder fer totes les seves preguntes a Juan del Río. Similar creativity.